Som les que ens agrada l'aventura. Som els que ens agrada descobrir noves experiències. Som les que ens atrevim a fer allò que ningú ha fet abans. Som les que perseguim els nostres somnis. Som els que viatgem arreu del món. Som les que defensem el treball en equip. Som les que entrenem incansablement. Som les que sabem combinar exigència i creativitat. Som les esportistes que omplim pavellons. Som els que anirem als Jocs Paralímpics de 2021. Som les que anirem als Jocs Olímpics de 2021. Som les que fem créixer l'esport de casa nostra. Som els que apostem per l'esport inclusiu. Som els que ens agrada l'esport transformador. Som les que trenquem tots els esquemes. Som les que superem tots els obstacles. Som la revolta feminista a l'esport. Som els que sempre busquem nous horitzons. Som les que ens agrada el periodisme compromès. Som tot l'altre esport. Som la Fosbury. Periodisme cooperatiu, esport i compromís. Festa sòcia.